quina si dit una cosa així? Però si ni tan sols ho penso jo, això, és com un malson, que està dintre d'un altre malson del que no pots sortir. Et passes la vida envoltada de gent que vols entendre, que necessites que t'entengui, i al final res. Al final et fots. Tu anar-li fotent tota la vida mirant de fer-te entendre i al final...